Bon dia! Som els nens i nenes del cicle mitjà de l'Escola Víctor Català. Ara us explicarem el projecte que hem estat treballant durant aquest curs a l'escola, la sostenibilitat al Parc Central de Nou Barris. Aquest curs l'escola treballa un projecte conjunt des de l'Agenda 21 i el projecte PILE. S'ha proposat un eix transversal relacionat amb la sostenibilitat. A les classes del cicle mitjà, arribat al mes de febrer, comencem amb les coses que fins ara ens han dit sobre el projecte. I de moment tenim aquestes idees: Parc Central, projecte de classes, carnestoltes, aigua, experiments, danses, expoactiva, etc. Tot gira a l'entorn del projecte de l'escola, la sostenibilitat. I ens adonem que no hi ha ningú de la classe que sàpiga què vol dir. Així que ens demanem a on ho podem trobar. Diccionaris, internet, anar a la biblioteca, consultant llibres, etc. Al diccionari trobem la definició de sostenir, que vol dir aguantar una cosa amb fermesa. Però em sembla que aquesta no és la definició que estem buscant. Així que busquem a llibres de text i a internet. Ja ho tenim. Voleu saber què és la sostenibilitat? Doncs sostenibilitat són totes aquelles accions que fem els éssers humans sense perjudicar el medi ambient o fent-ho el menys possible. Per exemple, construir carreteres, tenir cura de l'entorn, supervisar els processos de producció a les fàbriques i mirar que no es perjudiqui el medi en gasos contaminants, etc. En general, els éssers humans són responsables de molts problemes mediambientals. Hauríem de tenir més cura de la natura, regar les plantes, cuidar els arbres, no tallar els troncs dels arbres, no arrencar fulles, etc. Cal posar cartells que indiquin que totes aquestes coses no es poden fer. I continuem investigant. Quines accions sostenibles fem a l'escola? Passem una estona pensant i posant en comú algunes idees. Ara que sabem què vol dir sostenibilitat, prenem consciència que nosaltres fem moltes accions sostenibles. Per exemple, ja fa anys que companys i companyes de l'escola es van adonar que el paper d'alumini és força perjudicial pel medi ambient i es van inventar un conte, el senyor Alumini, que els nens i nenes de cicle superior cada any els expliquen als de P3. Així, tots hem deixat de fer servir paper d'alumini per embolicar els nostres esmorzars. També sabem que hi ha altres formes sostenibles de portar els esmorzars a l'escola, fer servir carmanyoles, bocanrols o altres embolcalls fàcils de reciclar quan van al rebuig. Per controlar tot això, quinzenalment fem a totes les classes un registre d'embolcalls i estem molt contents perquè la majoria de l'escola fa servir embolcalls reutilitzables. Una altra activitat sostenible que es du a terme és el control d'estalvi d'aigua. Es revisen les aixetes dels lavabos de l'escola i es controla que l'aigua deixi de rajar. Ràpidament, en 10 segons, n'hi ha prou per veure, rentar-se les mans, etc. i no fer-ne un malbaratament innecessari. Fa 2 anys, des de la comissió de l'Agenda 21, es va decidir comprar una compostadora. Allà hi aboquem setmanalment les restes orgàniques dels nostres esmorzars i amb el compost resultant el fem servir per l'hort de l'escola. A les classes també tenim cura de fer una despesa excessiva del paper. El reutilitzem sempre que és possible i totes les classes tenen la mateixa safata blava, que és on guardem els fulls d'esborrany per poder ser reutilitzats. Sabíeu que aquí, al costat nostre, on sovint nosaltres anem a jugar o a celebrar festes d'aniversari, tenim un dels parcs més grans de Barcelona? El Parc Central de Nou Barris. Ens fem moltes preguntes i ens posem mans a la feina. Cada grup investiga alguns aspectes del parc i els explica la resta dels companys. Busquem informació en documents, veiem vídeos, retallem imatges, elaborem webquests, visitem el parc, etc.
Per Carnaval, els nens i nenes de l'escola ens disfressem inspirant-nos en l'eix transversal. Els alumnes de TC ens disfressem de fons, des de quart d'aquaducte. També prenem com a model les fonts del parc central i l'aquaducte de dos rius. També pensem en el lema de la desfilada de Carnaval. Busquem, pensem paraules que hi rimin i comencem a inventar rodolins. Entre tot, surt el que més els agrada. Els nens i nenes de TC, aquest curs, som les fonts. Volem regar el món amb aigua d'alegria i molts colors. Parc central, fonts triangulars, aigües fredques, aigües fluvials. Les alumnes de quart les estudiem i d'aquaducte ens disfressem. Durant la setmana de Carnaval, l'escola prepara una expo activa i tots els cursos preparen una activitat relacionada amb l'eix transversal. Aquest curs, a TC, hem fet experiments amb aigua, com per exemple, filtrar aigua per netejar-la. I els nens i nenes de quart hem fet un karaoke en anglès i una coreografia amb la cançó Singing in the Rain. Un cop acabat el projecte, sabem moltes més coses del parc que abans no sabíem. Hem après que el parc va ser dissenyat pels arquitectes Carme Fiol i Andreu Arriola. Les obres es van iniciar el 1997 i es van acabar el 2007. Aquest projecte va guanyar el Premi International Urban Landscape, guardó que reben els projectes innovadors que són respectuosos a la sostenibilitat, perquè es va crear un espai urbà i es va integrar en una zona degradada. El jurat va valorar molt positivament com el parc el relaciona amb el seu entorn, amb molts edificis construïts i a la seu del districte, que abans era l'antic Hospital Mental. L'hospital es va inaugurar el 1889 i va ser dirigit pel doctor Pi i Molist, que tenia una capacitat per a més de 700 malalts. També s'han conservat dins del parc la masia de Can Ensenya i la de Can Carreras. El nom del Parc Central de Nou Barris està inspirat en un altre gran parc en una de les grans ciutats del món, Nova York, el Central Park. Ens adonem que és un parc on hi ha moltes fonts. Està construït tot pensant en la sostenibilitat? D'on s'obté l'aigua que alimenta les fonts? Quina forma geomètrica hi predomina? Ens hem adonat que la majoria de les fonts tenen formes triangulars. Les fonts més importants són la font del Fòrum Nord, la font Sydney i la font triangular. Font Fòrum Nord, situada al carrer Albert Einstein 14. El sortidor està situat al llac que envolta l'edifici del Fòrum Nord de la tecnologia, al parc central de Nou Barris. Té un sistema de recirculació d'aigua i de depuradora. Font triangular, situada al passeig Fabre Puig 407. En el llac de forma triangular hi trobem un conjunt de 4 sortidors que projecten l'aigua en sentit vertical i 5 sortidors que formen arcs de diferents alçades. També hi ha 6 petits brolladors que funcionen quan el visitant acciona el sistema de bombeig. Aquesta font disposa d'un sistema de recirculació d'aigua i de depuradora i també d'il·luminació. Font Sydney, situada al passeig Fabra i Puig 409. En aquest lloc es troba el recentment recuperat aqueducte de dos rius, un dels aqueductes que portaven aigua a la ciutat en el segle XIX. Aquest aqueducte es va construir el 1869 i feia més de 50 quilòmetres de llargària. I anava de la Riera de Gentona del municipi de Rius al Maresme fins al barri de Gràcia, Barcelona, i que creua l'actual districte de Nou Barris. Avui en dia aquest és l'únic tram d'aqueducte que es conserva. Igual que les altres fonts, també té un sistema de recirculació d'aigua i de depuradora, i també d'il·luminació. Fan servir les aigües freàtiques, que són les aigües subterrànies. Mentre investigàvem, també hem descobert que sota el parc hi ha un dipòsit d'aigües pluvials. Ens preguntem per a què serveixen, quina forma tenen, quan s'hi ha repartit per a la ciutat. Ara sabem que en episodis de pluges torrencials, les clavegueres no poden recollir tota l'aigua que s'hi acumula i canalitzar-la cap a les depuradores. I antigament, quan això succeïa, la ciutat s'inundava no només amb aigües pluvials, sinó també amb aigües residuals que sobreixien de les clavegueres.
el dipòsit d'aigües pluvials del Parc Central de Nou Barris. Es troba situat entre el passeig Urrutia i el carrer Villalba dels Arcs i té una fondària de 5,3 metres i una capacitat de 18.000 metres cúbics. La seva forma és rectangular, amb una longitud total de 102 metres i una amplada de 26,5 metres. Ens ha agradat molt fer aquest projecte. Hem après moltes coses que no sabíem i que no s'havien parat a pensar mai sobre un dels parcs on solem anar. A més, hem après moltes coses que no... A més, ens ha agradat molt poder explicar-ho i compartir informació amb la resta de companys i companyes de l'escola.